S'ha ficat aquell guerrer. No! Ets aquí! Què? Com pot ser que un guerrer de categoria inferior hagi fet una cosa així? Deixa't estar de categories. És un guerrer. No abaixis la guàrdia. Som-hi! T'he donat el poder de veure el futur. Podràs veure l'esdevenidor de la teva raça. T'aviso, el destí et reserva una fi terrible. No ho podràs impedir. La visió del futur et tormentarà fins al final.